l'home i els animals tenen un interès comú, de si la prosperitat de l'un és la prosperitat de l'altre. Tot això són mentides. L'home no serveix als interessos de ningú més que els d'ells mateix. I entre nosaltres, animals, que hi hagi una unió perfecta, una completa germanor de la lluita. Tots els homes són enemics, tots els animals són camarades. En aquest moment hi va haver una gran cridòria. Mentre el patriarca anava parlant, 4 ratasses s'havien esmunyit dels seus caus i se l'escoltaven assegudes a la gatzoneta. Tot d'un els gossos les llucaren i sols van salvar la vida per la seva llestesa al encauar-se d'un salt. El patriarca alçà una pota demanant silenci. «Camarades», va dir, «heus aquí un punt que cal fixar. Els animals no domesticats, com conills de bosc, llebres i rates, són amics o enemics nostres. Posem a votació. Proposo això a l'assemblea. Són camarades les rates?» Tot seguit es passà la votació i per una majoria aclaparadora s'acordà que les rates eren camarades. Sols hi hagué 4 vots en contra, els 3 gossos i la gata. Aquesta, després fou descobert, havia votat per tots 2 bàndols. El patriarca continuà. «Poc em resta ja dir-vos. Sols repetir que sempre tingueu present el deure d'enemistat perpètua envers l'home i tots els seus costums. Tot allò que camina sobre 2 potes és un enemic. Tot allò que camina sobre 4 potes o té ales és un amic. I vigileu també que en la lluita contra l'home no hem d'acabar assemblant-nos-hi. Ni després d'haver-lo vençut no agafeu els seus vicis. Cap animal no ha de viure mai en una casa, ni dormir en un llit, ni portar vestits, ni beure alcohol, ni fumar tabac, ni tocar moneda, ni dedicar-se al comerç. Tots els costums de l'home són pecaminosos i, sobretot, cap animal no tiranitzarà mai els de la seva pròpia raça. Forts o febles, llestos o ignorants, tots som germans. Mai cap animal no matarà un altre animal. Tots els animals som iguals. I ara, camarades, us parlaré del meu somni. No sé com explicar-vos-el. Era un somni de la terra tal com serà quan ja no hi haurà l'home. Em portarà a la memòria un record oblidat feia temps. Fa molts anys, quan era un garrinet, la meva mare i altres truixes solien cantar una vella cançó de la qual sols coneixien la tonada i les 3 primeres paraules. Jo l'havia apresa de petit i ja feia molt de temps que l'havia oblidada, però la nit passada en somiar em tornar a la memòria. I ves si és gran, com una inspiració, vaig recordar-ne la lletra, que estic segur que comprèn les mateixes paraules que cantaven els animals de l'antiguitat i de les quals s'havia perdut el record per generacions. Ara, camarades, us cantaré aquest himne. Ja sóc vell i tinc la veu rogallosa, però així que us n'ensenyaré la tonada la podreu cantar millor entre vosaltres. Es diu Bèsties d'Anglaterra. El vell patriarca procurà d'aclarir-se la gorja i començar a cantar. Tal com havia dit, tenia la veu rovellada, però encara cantava prou bé i la tornada era excitant. Un entremig de Clementina i la cucaratxa. La lletra deia: «Bèsties d'Anglaterra, bèsties d'Irlanda, de qualsevol terra i clima, escolteu l'alegre nova del temps daurat que vindrà. Tard o d'hora vindrà el dia, l'home tirà serà expulsat i pels camps d'Anglaterra sols bèsties pasturaran. Del nas traurem les argolles, de l'esquena els guarniments, que els esperons es rovellin, que els fuets no fiblin més. Riqueses insospitades, blat, civada, asfalt, alfals i ordi, fenc, faves i ble de raves, des d'aquell dia tindrem. Resplendiran tots els camps amb les aigües regalades i els vents bufaran més dolços el dia que serem lliures. Tots treballant pel gran dia, morint abans si convé, vaques, ases, galls i oques units per la llibertat. Bèsties d'Anglaterra, bèsties d'Irlanda, de qualsevol terra i clima, oiu i escampeu la nova del temps daurat que vindrà». Tot cantant aquesta cançó, els animals foren presos de l'eufòria més desenfrenada. Ja abans que el patriarca hagués acabat, van començar a cantar-la ells tots sols. Fins als més estúpids n'havien après la tonada i una mica de la lletra, i els més llestos, com els porcs i els gossos, van aprendre's tota la cançó de memòria al cap de pocs minuts. Llavors, fets uns quants assaigs preliminars, tot el mas va esclatar cantant Bèsties d'Anglaterra, en un escruixidor acord. Les vaques la bramaven, els gossos la bordaven, els cavalls la renillaven. Estaven tan entusiasmats per la cançó que van continuar cantant-la 5 minuts seguits sense parar, i així haurien aguantat tota la nit si no els haguessin interromput. Dissortadament, el guirigall va despertar Mr. Jones i el va fer saltar del llit.
convençut que la guilla rondava pels vols. Va agafar l'escopeta que tenia sempre estintolada en un racó de la seva cambra i disparar un cartutx del 6 en la fosca. Els perdigons anaren a clavar-se a la paret de la pallissa i el míting es dissolgué immediatament. Tot foren corredisses, cap al jaç respectiu. Els ocells volaren cap a les seves perxes, els animals s'ajagueren a la palla i tot el mas quedà dormit a l'acte.